Visita d'obres aquest divendres, dia 23 de setembre al matí a l'estació de Renfe de Malgrat de Mar. Membres de l'equip de govern local, la delegació del govern espanyol i Adif han donat un ràpid cop d'ull a l'estat actual als treballs de millora que s'estan fent a la infraestructura ferroviària al municipi. Entre d'altres, s'ha construït un pas inferior per creuar les vies. Es tracta d'un calaix de formigó que anul·larà el pas a nivell per a vianants existent en l'actualitat. L'estació disposarà de 2 ascensors per facilitar la mobilitat de les persones que més ho necessiten. També s'ha creat una nova andana, té 200 metres de longitud i s'hi han col·locat marquesines. Tot plegat respon a la voluntat de millorar l'accessibilitat i la seguretat dels usuaris. Per tant, jo només tinc que dir que és una millora més, que és una seguretat més, malgrat amb això hem acabat ja, podríem dir, amb el que són tots els passos a nivell. Sempre queden millores per fer, sempre queden coses per anar millorant, però com a mínim la seguretat en la població de Malgrat està garantida i no tinc res més que donar les gràcies a totes les inversions que s'han fet, a les converses que hem tingut, que hi ha hagut unitat de criteris i que per tant hem facilitat les coses quan hem vingut a fer aquestes inversions. Les obres de millora de l'estació de trens de Malgrat de Mar costen uns 2,6 milions d'euros i s'ha previst que finalitzin de cara a mitjans del mes de novembre.